Bona tarda, benvinguts a aquest nou diàleg d'Història Urbana i Patrimoni. Avui, l'economia política de la fam, noves perspectives d'estudi sobre la crisi de subsistència preindustrial a partir de l'exemple de Barcelona dels segles XV i XVI. Ens la farà Pol Serrahima Balius, suposo que o pot ser que alguns de vostès ja el coneixeran perquè és un investigador que ja té una trajectòria, especialment en aquesta matèria, bastant dilatada. De fet, constitueix la seva tesi doctoral, que encara no ha llegit, però no trigarà gaire, esperem. I ja va participar en el volum Proveir Barcelona, que va editar el MUBA fa un temps, a partir de les primeres jornades, que vàrem dedicar a aquesta qüestió de l'alimentació al museu. Com sabeu, el museu ha exhibit, encara continua exhibint, fins al 14 d'aquest mes, l'exposició Alimentar Barcelona al Tinell, una gran exposició dedicada al tema del proveïment, l'alimentació i la salut a la ciutat de Barcelona. I aquesta, diguem, en el context de les activitats que estem desenvolupant, a més d'algunes jornades específicament dedicades, doncs tractem també amb temes concrets amb aquests diàlegs en els que invitem a un investigador a parlar sobre l'estat de la qüestió en alguna matèria concreta. En aquest cas concret, aquesta economia política de la fam. Penseu que al món medieval, a la Barcelona medieval, el tema del proveïment és un tema polític de primer ordre, perquè la fam porta els avalots, porta el trencament de la pau social amb molta facilitat, i els governants de la ciutat, els poders polítics en general, li tenen molt de respecte al tema dels avalots, entre altres coses perquè la ciutat de Barcelona no té una milícia permanent potent per poder controlar l'ordre públic. Per tant, tota la qüestió del proveïment del cereal és bàsica. El municipi de Barcelona ha tingut una llarguíssima tradició d'intervenció en el tema del proveïment i ara el Pol ens farà una mirada més específica, més concreta, sobre aquest període dels segles XV i XVI i a la fi doncs, podrem iniciar un debat amb totes les preguntes o totes les qüestions que puguin quedar pendents. Quanta estona tinc, més o menys? A veure, normalment ens faran fora a les 8, no? Més o menys, doncs hauries de tenir uns 40 minuts o cosa així, de manera que quedi una mica per al debat final. Perfecte. Vale, doncs bé, moltes gràcies, Ramon. Bueno, com ha comentat el Ramon al principi, jo, això és el que us presentaré avui, és una mica bé, el punt on es troba la meva tesi doctoral, que és en si mateixa, bueno, és una cosa que, bueno, és un treball que fa molts anys que dura i això m'ha fet anar-li donant moltes voltes. Ell ara ha fet molta incidència en un tema que evidentment és fonamental a la meva a la investigació que porto, bueno, que porto entre mans, que és la política municipal i la política del Consell de Cent en relació a les crisis de subsistència. La meva tesi amb els anys ha anat adoptant, bueno, el treball que presento ha anat adoptant, diguem-ne, un aire més teòric també en el temps, a mesura que ha anat avançant. Per tant, avui el que faré és una mica revisar aquest concepte de crisi de subsistència en base justament a l'estudi de les fonts barcelonines del segle XV i principis del XVI. Primer de tot, què és una crisi de subsistència? No? La crisi de subsistència és un concepte que per primer cop l'avança Jean Mebret, que és un historiador del segle XX, l'avança l'any 46, i fonamentalment una crisi de subsistència és una caiguda de la disponibilitat del cereal que provoca una alça dels preus del pa i dels aliments en general, com que
la major part de la població ha de desviar part dels seus fons, no, a comprar pa en lloc d'altres productes, doncs hi ha també una caiguda de la demanda de manufactures, una caiguda dels salaris i, en conseqüència de tot plegat, de les morts per inanició, etc., doncs hi ha també una caiguda demogràfica. No? El gràfic que es mostra aquí és un gràfic, més traduït a l'anglès, perquè és la versió anglesa, de l'article de Mebret de l'any 46, en què posa en paral·lel, no, l'evolució de la mortalitat, diguem-ne, el percentatge de morts respecte al naixement en els anys 1680-1700, val? I els posa en paral·lel amb els preus. No? Aquesta és una, bueno, una qüestió, és un concepte, el de crisi de subsistència, que després, bueno, que tindrà una importància. Ara de seguida anirem a per què. No? Però hi ha una qüestió fonamental en tot això, que és que en tota explicació tradicional de la crisi de subsistència, el que hi ha a la base és sempre una caiguda de disponibilitat de... No, de disponibilitat... És a dir, que la caiguda de disponibilitat del cereal s'explica per una caiguda de producció. És a dir, durant molts anys, molts historiadors han assumit que simplement si els preus pugen és perquè no hi ha prou blat per tothom. I diguem-ne que durant el segle XX això va donar lloc a una visió que s'ha anomenat neomalthusiana de l'economia preindustrial. Neomalthusiana per què? Doncs perquè es basa en les teories de Malthus, en la teoria de la població de Malthus i la teoria dels rendiments decreixents. Què són aquestes dues teories? Bé, fonamentalment, he posat un tros de l'assaig sobre el principi de població en anglès, que és un text de finals del segle XVIII, en què Robert Malthus explica, tradueixo lliurement, diguem-ne, però diu l'esforç constant de la població a créixer, la tendència constant de la població a créixer en números abans de que els mitjans més que els mitjans de subsistència fa doncs, que s'arriba a un punt en què el mateix menjar que abans mantenia 7 milions de persones ara ha de mantenir 7,5 o 8. Els pobres, conseqüentment, doncs, viuen molt pitjor i molts són sotmesos a una pressió molt severa. El nombre de treballadors, cada cop és, diguem-ne, com que la demanda també cau, no? El nombre de treballadors sense feina augmenta i d'aquesta manera, doncs, evidentment, el preu del treball també decau, mentre que el preu de les provisions tendeix a pujar. Durant aquestes èpoques d'estrès, diguem-ne, doncs la gent es casa poc, té pocs fills, les famílies no creixen, no? I aleshores s'arriba a un punt en què un altre cop torna a haver-hi menys població en relació al treball que cal fer i aleshores es reverteix. Aquesta és una mica la teoria malthusiana que, no sé, ens explicaven a l'escola. No? En combinació, doncs, hi ha també una altra teoria que té molt de pes per explicar l'economia preindustrial, que és la teoria dels rendiments decreixents, que és la idea que cada vegada s'obtindrà menys producció addicional quan s'afegeixin quantitats addicionals d'un input, sempre quan els altres inputs romanguin constants. Què vol dir això? Aplicat a la terra, per exemple. Si nosaltres només afegim quantitats addicionals de terra treballada, però no afegim mà d'obra, cada cop aquella terra treballada produirà menys en relació el que podria, o al revés, en relació al que podria, no? O al revés, no? Si afegim molta mà d'obra per treballar un mateix tros de terra, aquest no seria el cas que s'aplica a l'edat mitjana, no? Però és el que fa servir Ricardo, doncs arriba un punt que per més mà d'obra que afegim, fins i tot diguem la producció marginal no augmenta, sinó que arriba a decréixer. Aquests dos conceptes són importants perquè, diguem-ne, davant de tal com s'entenia l'economia preindustrial fins a finals del segle XX, una economia molt bàsica, sense pràcticament una economia de subsistència, sense importància del comerç, en què els intercanvis doncs, només tenen lloc en les ciutats, tota una sèrie de tòpics que ja veurem que tenen relativa vigència. Doncs, clar, si això és veritat, si l'economia preindustrial és tan primitiva,
Aleshores, i això ho fa Mike Posten, per exemple, l'historiador anglès als anys 50, ell diu, bueno, si a partir del segle XIV a Europa comencem a tenir documentades moltes fams, és perquè durant tot el segle XIII hi ha hagut un creixement que ha anat ocupant cada cop terres més allunyades del centre, per tant, terres més dolentes, per tant, tenim aquí la llei dels rendiments decreixents, no? I aleshores, arribat al segle XIV, aquest creixement ha tocat sostre i, com ja preveia Malthus, no, que passa, doncs hi ha uns checks, unes coses que marquen el creixement de la població i són les fams que es comencen a donar a partir del segle XIV. També l'impacte d'epidèmies, etc. S'han fet diverses crítiques en aquesta visió neomalthusiana de l'economia preindustrial. Per una banda, la crítica marxista que introdueix Robert Hilton ja en els anys 70, doncs, va introduir la idea que tot aquest sistema tan net, tan pulcre, de simplement hi ha la terra, hi ha el treball i no té en compte que una molt bona part del producte que generaven els camperols se'l quedaven unes elites extractives, i això desincentivava el progrés tecnològic, amb la qual cosa sí, pot ser que puguem arribar a afirmar, no, que les teories malthusianes tenen un sentit, però hi ha un element allà. No, que, hi ha hagut una crítica demogràfica de Robert Scofield i altres autors que fins i tot es fent estudis molt detallats sobre l'Anglaterra dels segles XVII i XVIII han arribat a la conclusió que amb el rol que es diu, no, que els neomalthusians atribueixen a les crisis de subsistència no és tal, perquè per una banda les crisis de subsistència no tenen aquest impacte tan fort en la demografia i per altra és qüestionable que la demografia tingui un impacte tan nítid i tan directe sobre el creixement i el decreixement de l'economia. Una altra crítica és la que en diríem monetarista i comercial, no? Que té dos aspectes, un de negatiu, que fa notar que moltes d'aquestes crisis no s'expliquen per una sobrecàrrega de població sobre els recursos, sinó que més aviat s'expliquen per distorsions que introdueixen el mercat i la moneda, en la relació entre producte i població, i una crítica positiva que remarca el paper que el comerç i l'intercanvi tenien, no només al gran nivell, que el que sempre s'ha estudiat, el comerç entre les ciutats medievals, sinó en els últims 30-40 anys hi ha hagut molts historiadors del camp anglès, sobretot, que han estudiat les relacions comercials entre la pagesia i han vist que hi ha molts sistemes, i no només comercials, les relacions d'intercanvi en general, i han vist que aquestes relacions d'intercanvi, de solidaritat, etc., i doncs tenen un paper a l'hora de protegir i a l'hora d'evitar que les crisis vagin a més o en tot cas de canviar el sentit de les crisis. I després hi ha una crítica que jo li he dit tecnologista, que diguem-ne que doncs, autors com Antoni Furió o Stefan Epstein doncs, l'han tirat endavant, que clar, és a dir, les tesis sobre el paper de les crisis de subsistència en les societats preindustrials es basen en una premissa, que és que els rendiments agrícoles de l'edat mitjana eren pobríssims. I el que estem veient a mesura que passen els anys i es fan recerques i s'afegeixen noves recerques és que de cop, per començar, el rendiment agrícola varia molt de regió a regió. Sempre es parla dels famosos rendiments de 3 a 1, de 4 a 1, de 5 a 1, és a dir, 5 llavors per una. Un estudi molt recent de l'Anne Franklin Lyons a Sitges parla de manera constant de rendiments de 15 a 1 i no és excepcional. En regions, sobretot periurbanes, no? Regions properes a les ciutats, es troba que hi ha una intensificació del treball del camp que augmenta molt el rendiment. I malgrat això, malgrat els rendiments augmenten, la crisi, les fams, doncs van apareixent. No? Una altra qüestió és, que això ho diu Epstein, i em sembla que és una manera interessant de plantejar-s'ho, que diu la tecnologia agrícola, i que recorda una mica a la crítica marxista, no? Diu la tecnologia agrícola era fonamentalment la mateixa al segle XVIII que en època romana, i no era desconeguda, és a dir, simplement s'aplica quan es pot aplicar. Llavors, on hem de dirigir el nostre interès és a veure què són, no? Quins són els elements que dificulten que en certes regions s'apliqui la tecnologia que permetria tenir més alts rendiments. No? Per tant, d'alguna manera, la hipòtesi malthusiana queda una mica... ha quedat una mica desfeta en els últims anys.
Llavors, el meu treball va en aquest sentit, no? Va en el sentit d'investigar això. Per què ens interessa tot això? Bé, doncs això és una cosa que té estar molts anys fent una tesi, és que et pot passar que el teu tema es posi una mica de moda, que fa 12 anys doncs, no ho estava tant, ara ho està. Fa apenes dues setmanes va sortir un informe tremendo, no? Que s'afirma que la Unió Europea l'any 2001 va importar 138 milions de tonelades de productes agrícoles de fora, alhora que llançava 153 milions de tonelades de menjar. Alhora que en paral·lel tenim 33 milions, un 7% de la població europea, que té problemes per menjar cada dia, és a dir, que només pot menjar adequadament un dia de cada dos. Per què hem de pensar que aquests decalatges només són propis de l'època contemporània? No? Això és una cosa molt, que ens passa molt sovint. No, és que en l'edat mitjana no tenien mercat, no tenien... Bueno, doncs justament el que anem a veure és que efectivament el sistema alimentari, des de les societats agrícoles fins avui en dia, és d'una complexitat... fins avui en dia, no? Fins al segle XV, és d'una complexitat enorme. No? I llavors, per això, com us deia, doncs, sobretot, també perquè el temps és limitat, veureu que sobretot parlaré de qüestions una mica teòriques i per sobre, no? Però aquest és l'índex de la xerrada que em disposo ara, vull dir que ara ataco, i és també l'índex del meu treball, de la meva tesi doctoral. La primera qüestió fonamental que em sembla que és important a l'hora de rellegir la crisi de subsistència és estudiar el sistema alimentari. És a dir, jo el que crec que és important aquí és entendre que la crisi de subsistència és un concepte massa elaborat i massa elaborat a partir de del poc fonament teòric que té. Aleshores, em sembla més interessant parlar de crisis alimentàries i estudiar cadascun dels episodis com una crisi alimentària, tal com ho fan avui en dia els economistes del desenvolupament i tal, no? Una mica. I llavors, això què implica? Conèixer molt bé, per començar, el sistema alimentari. Què es menjava i com es produïa i què implicava tot això. Aleshores, aquest sistema alimentari, no, des que es produeix allò que s'ha de menjar fins que es consumeix, doncs hi ha tota una sèrie de condicionants materials i tecnològics que hi intervenen, són els que tractarem primer. Després hi ha tota una cultura i unes pràctiques econòmico-polítiques, que són, diguem-ne, que es mouen, canvien en el mig a llarg termini, en la mitja llarga durada, però que tenen un impacte tant en la manera de fer de la gent com en la manera de fer de les institucions polítiques. Després hi ha una qüestió ja bé, hi ha dos capítols, dos apartats, que són l'impacte de la geopolítica i el funcionament de les xarxes i els canals de distribució. Això són dues qüestions que evidentment estan molt interrelacionades i que tenen més a veure, en el cas de l'impacte de la geopolítica, té a veure doncs, en cada moment puntual, és a dir, hi ha una sèrie de qüestions geopolítiques que tenen un impacte sobre els canals de distribució, perquè aquesta és una mica la qüestió, no? Si a mi el que m'interessa és allunyar el debat de la relació entre producció i població i posar-lo en els termes de distribució. I després, doncs, evidentment, tenim com funcionen les xarxes i els canals de distribució segons les regions. Llavors, amb tot això a sobre, doncs, el que farem és un repàs ràpid de les crisis barcelonines i quatre conclusions generals. Les fonts en què m'he basat per fer tota aquesta recerca són fonamentalment de tres tipus. Per una banda, hi ha les fonts municipals de tot el segle XV i principis del XVI, és a dir, registres de deliberacions són les minutes, diguem-ne, de les trobades del Consell de Cent, les lletres closes i les lletres reials són lletres d'intercanvi. Tot això permet monitoritzar molt bé en cada moment quina és la situació dintre de la ciutat i també quina és la situació en tots els punts dels quals la ciutat es proveeix. I m'ha quedat per posar aquí que també he estudiat, evidentment, les ordinacions, doncs perquè ja tenim una mica la legislació interna, no? Després hi ha tota una sèrie de fonts, que són les fonts comptables, que m'han permès analitzar amb molta profunditat el consum, com es consumeix, quines són les estratègies dels consumidors, i
Bé, això bàsicament a partir de fer una base de dades en què s'han comptabilitzat unes 7.000 transaccions de 7, no 100, 7.000 transaccions de cereal, tant compres com cobraments de renda, etc. I això permet, doncs, evidentment, al llarg dels 106 anys que hi ha entre 1410, no?, i 1516, que són els anys concrets que he treballat arxivísticament, doncs això permet desenvolupar bastanta, bastanta estadística. No? I després hi ha les fonts notarials, que bàsicament aporten assegurances marítimes, assegurances de transports marítims i nolis. Nolis són, diguem-ne, contractes per encarregar un transport en algú. No? Aquests, bé, aquí he indicat una mica els arxius on es troben, no m'hi detindré. És que pensava, disculpa, és que jo pensava que tindria una hora i ara hi són 40 minuts, així que abreujaré una mica. En el mail es deia una hora, però bé, qüestió. Qüestió. Amb aquestes fonts doncs, intento elaborar una mica doncs tot un sistema nou. Per començar, la part que jo crec que és més, potser més renovadora de tot això és la part que alhora és més, més bàsica, que és centrar-nos una mica en una qüestió molt fonamental, que de tan fonamental sovint no s'estudia quan parlem de la crisi de subsistència, que és per què les societats fins al segle XIX bàsicament vivien del pa. És a dir, aquesta és una qüestió molt important per explicar els problemes que tenien i que tot sovint es dona per sentada i no s'intenta anar al fons de per què. Bé, els cereals són un tipus de, no, són un tipus de vegetal que tenen una sèrie de característiques que els fan molt idonis per l'ús que se'ls donava, que se'ls va donar en les societats urbanes agràries. Tenen floració anual i això permet classificar-los, però després també permet controlar millor el moment de la floració. Ja veurem per què això, per què és important controlar-lo. Els cereals tenen unes excel·lents qualitats de preservació, poden aguantar dues temporades, fins i tot tres. Els cereals, al llarg del procés de domesticació, van desenvolupar el que és el raquis dur. Les espècies silvestres el tenen tou i llavors es trenca quan són madures, però ja de seguida que els cereals estan domesticats, el que els arqueòlegs troben és que el raquis, la tija que aguanta l'espiga sencera, s'ha endurit i això fa que en el moment en què ja està madur no caiguin les espícules i això clarament és un procés de selecció, sembla artificial. No? I després, una última qüestió, no gens irrellevant o molt rellevant, és que els cereals necessiten ser processats per ser consumits. És a dir, evidentment es pot menjar cru, però per treure'n el valor nutritiu que et té, han de ser processats. Per què el cereal té aquesta rellevància? Bé, típicament, no, si agafem qualsevol manual, potser fins i tot escolar o fins i tot universitari, se'ns dirà que els cereals tenen un gran rendiment energètic. És a dir, que per unitat de treball i de terreny produeixen moltes calories. I que aquesta és la raó fonamental per la qual les societats urbanes els han explotat. Això té alguns problemes. Per començar, que hi ha un tipus de producte agrícola o de producte vegetal, com són els tubercles, que tenen uns rendiments per terreny i per treball molt més importants. Aquesta és una qüestió. Una altra qüestió rellevant és que entre l'aparició de l'agricultura i l'aparició de les ciutats van passar gairebé 4.000 anys, és a dir, entre l'aparició de la cerealicultura i l'aparició de les grans ciutats van passar, bueno, com a mínim de les primeres civilitzacions urbanes com Sumer van passar 4.000 anys. I bé, doncs aquesta és una mica, aquests són uns problemes que es plantejaven. Per això alguns autors, entre els quals ara fa aquest mateix any ha sortit un article, no?, que parla, contrasta la productivitat del cereal amb una idea, amb una noció, que és la noció d'appropriability, que jo he traduït com a captabilitat. El que té el gra, el cereal, que el fa diferent d'altres productes, és que pot ser convertit, diguem-ne, en un agent financer. És a dir, pot ser capturat per elits, pot ser emmagatzemat, pot ser extorquit, diguem-ne, de qui el treballa, i pot ser transportat molt fàcilment, cosa que els tubercles no tenen, entre altres coses perquè els tubercles poden florir diversos cops a l'any, això dificulta molt la feina d'un recaptador d'impostos, per exemple, i
d'alguna manera, hi ha diversos autors, i jo, bé, jo els segueixo bastant, doncs que estan defensant aquesta idea, no? Que al final l'origen de l'estat agrari és aquest. No? I bé, aquí incorporo un fragment d'un treball que es diu Agriculture and the Origins of the State in Ancient Egypt, o sigui, l'origen de l'estat i l'agricultura a l'antic Egipte, i traduint breument, diu primer el Robert Allen, que de fet és un historiador especialitzat en edat moderna, no? Però que té un treball molt interessant en què planteja quins poden ser, no? L'origen d'aquesta situació dels cereals. Diu, primer considerem l'excedent de treball. No? Diu, sempre hi havia un excedent de treball, en el sentit que els caçadors-recolectors treballaven només una petita fracció de l'any. Però, diu, els caçadors-recolectors no estaven mai disponibles per anar a lluitar lluny o per anar a construir piràmides, no? Diu, perquè, sí que és veritat que tenien molt temps lliure, però, bueno, com que vivim de diversos productes, cada moment de l'any té la seva feina a fer, cada moment, i a més, necessiten totes les mans, diguem-ne, no? per fer aquestes feines. Segon lloc, diu, probablement els caçadors-recolectors no produïen més que el que necessitaven pel seu propi consum. Per tant, no hi havia un gran excedent de producció. Hauria estat possible crear un excedent de producció? Sí, però en general aquest excedent de producció doncs, també era perible. I diu aquí, diu, si un recaptador d'impostos, si tot el que podia recaptar un recaptador d'impostos era un pilot de flors, no, de water lilies, que el dia següent, al matí, doncs, estarien fetes malbé, doncs, quina és la gràcia. No? I llavors, bé, aquí es traça una relació entre el naixement de l'estat agrari i la importància del cereal. I la meva hipòtesi de base és que podem considerar l'estat feudal com una forma d'estat agrari. I ràpidament doncs, exposaré una mica quines són les característiques del sorgiment de l'estat feudal. Fixem-nos que quan l'estat feudal, o diguem-ne el feudalisme més aviat, no? Quan a Europa Occidental neix la societat feudal, cap al voltant de l'any 1000, s'observen una sèrie de canvis que són bastant paral·lels als que altres autors han observat quan estudien el naixement de les societats dels estats agraris. No? Per una banda, tenim una elit armada que s'organitza i controla el treball. Hi ha una dimensió territorial, aquesta elit armada imposa un enquadrament a tota l'Europa Occidental en castells i aviat veurem en ciutats, els castells es relacionen també amb ciutats, és a dir, hi ha una voluntat d'enquadrar el territori. I això estem parlant dels vols de l'any 1000. No? I després hi ha un aspecte molt important, en paral·lel a l'expansió de la societat feudal, veiem molt clarament que s'expandeix la cerealicultura. Això s'ha observat al Pla de Barcelona, el Santi Riera ho ha observat al Pla de Barcelona, com al segle XI trobem cada cop més restes de polen i de restes que indiquen la presència de cereal. És a dir, passa, hi ha una reorganització interna del paisatge, però després també externament, és a dir, quan estudiem los Siedlungs, l'expansió dels alemanys, la colonització dels territoris del Vístula, és a dir, el que avui en dia és Polònia, es comprova com a mesura que avancen cap a l'est, van cerealitzant, diguem-ne, tots aquells territoris. Els pobles que hi havia abans i que queden sotmesos no són pobles que desconeguin l'agricultura, coneixen l'agricultura, l'utilitzen com a pobles que no estan organitzats com a estats agraris, l'utilitzen com un més dels recursos que tenen a l'abast. De fet, el feudalisme mateix és, diguem-ne, que s'imposa sobre un món, que és el dels segles 9 i 10, que és un món que el Massimo Montanari, que és un gran estudiós de l'alimentació, presenta com un món en què la silvicultura, l'explotació de les pastures, el pastoralisme, etc., té molta més importància i hi ha una dieta molt més diversa. No? I l'aparició del feudalisme va acompanyada d'una reducció de l'amplitud de la varietat de la dieta. I, des del meu punt de vista, realment hi ha poques raons més que expliquin això que la pressió d'un grup social determinat que
bé, gràcies a imposar aquest recurs com a base de la producció, podrà, i ara veurem com, doncs, establir-se i mantenir i enriquir-se, no? Acumular riquesa. Perquè paral·lelament a l'expansió, diguem-ne, del feudalisme, s'estenen també una sèrie d'estructures necessàries per la comercialització. I aquí també cal desfer un tòpic. Moltes vegades es parla del feudalisme com un sistema que anava en contra del mercat, com un sistema que el mercat no era lliure, la circulació estava interrompuda constantment perquè hi havia petits senyors que es barallaven entre ells. El que s'obvia és que bé, clar, això és en relació al món liberal que sorgeix al segle XVIII-XIX, però el feudalisme en relació al món del segle VIII i IX, sobretot del segle X, no? Que és un món molt desorganitzat, bé, els senyors feudals tiren endavant sempre sistemes de mercats, tiren endavant i imposen sistemes de mesures. En paral·lel al feudalisme hi ha una monetarització de l'economia, i a més, no podem obviar que, tot i que també moltes vegades suposa feudalisme i estat, apareixen ja en el segle XII una sèrie d'estats feudals que el que faran és, a poc, anar jerarquitzant, anar marcant, diguem-ne, anar establint aquestes formes d'explotació de la terra. Bé, molt ràpida, bé, en realitat em donarà temps de fer una mica la presentació més teòrica i després ja podem discutir sobre altres qüestions. Aleshores, amb l'expansió d'aquesta forma d'economia que va acompanyada d'un, no, d'un sistema alimentari i que té com a fonament, com a base, un sistema alimentari, la societat europea torna diguem-ne, desenvolupa un consum de cereal que és, que és enorme, diguem-ne que parlem d'una societat en què hi ha amplis segments que dos terços, tres quartes parts de la seva alimentació es basa en el pa. Però alhora, quan arribem al segle XIII, aquest consum tan centrat en el pa s'ha diversificat bastant. I això també ens dona una sèrie de notes que són molt importants per entendre què hi ha darrere d'aquestes crisis de subsistència, què hi ha darrere d'aquest sistema i què hi ha darrere una mica d'aquestes crisis de subsistència. Per una banda, hi ha una diversitat geogràfica que moltes vegades obviem. Tenim una Europa mediterrània basada en el blat i en l'ordi, en què el comerç de llarga distància de mitja i llarga distància és pràcticament exclusivament de blat, i una Europa atlàntica i central en què el sègol i l'ordi tenen molta importància, el sègol perquè és el cereal que s'utilitza per fer el pa de la gent més pobra i l'ordi perquè es fa servir per produir cervesa. I el blat és un producte d'alt valor simbòlic, com el mediterrani, però que pràcticament només mengen les classes altes o mitges altes, i el que es comercialitza és tota mena de cereals. De fet, abans parlava de l'Ostsiedlung, no? De quan els alemanys van colonitzar en zones de Polònia. En aquell moment aquestes zones es sotmeten a l'agricultura del sègol i aquest sègol es treu pels ports del Bàltic i s'exporta, és a dir, les ciutats de Flandes del segle XIV i XV mengen fonamentalment pa de sègol que ve de Polònia, no? Per tant, hi ha un dels aspectes que tira endavant la serialització és la voluntat de comercialitzar. Després hi ha una jerarquització especial molt important. Per tipus de cereal, a la Mediterrània les grans ciutats només mengen blat. I això, aquí s'experimenta un canvi. En el segle XII, quan agafem els ossatges de Barcelona, queda molt clar que a Barcelona encara hi ha molta gent que menja pa d'ordi. Quan ens posem a estudiar la Pia Almoina a partir de què existeix, que és a finals del segle XIII, ens adonem que la Pia Almoina, que dona pa als pobres de la ciutat, només els hi dona pa de blat. Adquireixen pa d'ordi, adquireixen ordi, però el venen en els llocs on l'han adquirit i amb els diners compren pa de blat. Per tant, no estem davant d'una societat que simplement es pugui explicar en termes de producció
i diguem-ne, i omplir la, en termes d'omplir la panxa, és a dir, no, hi ha tota una sèrie de jocs simbòlics que entren aquí. I després, dintre de la ciutat, doncs, també hi ha una... Però bé, fent una passada ràpida, dones 10 minuts per fer una mica... Bé, doncs en 10 minutets intentaré fer una repassada ràpida dels... cinc aspectes que jo considero fonamentals estudiar aquí. Un primer són els condicionants materials i tecnològics. Moltes vegades, doncs, una de les idees de fons que hi ha per defensar aquesta cosa del neomalthusianisme, no? que en diem, s'ha de dir que els neomalthusians no s'ho diuen ells mateixos, eh? Neomalthusians, això també com a forma de respecte cap a ells, doncs també s'ha de dir, però bueno, és una atribució, diguem-ne, que se'ls di. Bé, doncs hi ha aquesta idea que, i que és molt acceptada, moltes vegades els historiadors acceptem cegament que, és a dir, si una ciutat a l'edat mitjana comprava blat a fora és perquè no podia produir prou cereal. Això és una cosa molt tòpica, és a dir, perquè no es podia produir prou cereal en la zona d'on podia captar blat o cereal sense vaixells pel mig i de més. Això és una cosa bastant tòpica que, a més, referma molt aquesta idea que tenim sobre l'edat mitjana com d'una època molt, no, molt primitiva, molt d'instints bàsics. No? Bé, anem a comprovar si això és cert, si això és demostrable. Jo aquí el càlcul que he fet és, bé, hem agafat la primera zona, la primera corona de proveïment de Barcelona, que seria l'antic comtat de Barcelona, amb una població en el 1450... no he posat títol aquí. Bé, en el 1497, segons els fogatges, una població estimada d'uns 50.000 habitants, 51.000, i una superfície total de 293.000 hectàrees, de les quals, que tinguin menys del 20% dependent, doncs només hi ha una proporció. Si estimem que el consum de la ciutat de Barcelona són unes 100.000, al voltant d'unes 100.000... bé, disculpeu, bé... A partir d'una sèrie de càlculs que ara no cal detallar, diguem-ne que per produir el blat que la ciutat de Barcelona necessita, una ciutat entre 25 i 35.000 habitants, els requeriments mínims que segur que necessitava Barcelona eren 18.000 hectàrees. I els màxims que podia haver necessitat són unes 33.000. Val? Aleshores, aquí s'arriba perquè està bastant ben coneguda el consum, és bastant ben conegut el consum anual per persona i és bastant ben coneguda la demografia de la ciutat. No? On vaig a parar amb això? Si nosaltres tenim que Barcelona necessitava 18.000 hectàrees per produir el blat que necessitava, cobrint un sí, és a dir, sí que és molt probable que amb els territoris de l'antic comtat de Barcelona no s'hagués pogut produir prou blat per abastir la ciutat. Per què? Doncs perquè hauríem d'haver cobert un 6,2% de la superfície total o un 10% de la superfície amb menys del 20% dependent en el cas dels requeriments mínims. I normalment la superfície que es cobreix de terra per fer cereal, això oscil·la entre el 6, 8, 10%. Per tant, estaríem molt al límit. Ara bé, què passa? Que Barcelona de seguida importa dels territoris de l'Urgell, de Sagarra, etc., que tenen una extensió bastant més gran i bastanta menys població. Per tant, és molt difícil demostrar que Catalunya, tal com diu la Eva Serra o com diu Flot Carrer, etc., no pogués produir prou blat per abastir la ciutat de Barcelona a més de la seva població. És a dir, en qualsevol cas, no podem partir de que aquesta és la raó per la qual els barcelonins importaven. Per explicar per què importaven, bueno, hem d'entendre molt ràpidament una mica quina era la cultura econòmica política de l'època. Bé, en tot cas, el que faré... Bé, no tinc temps de fer tot això. Intentarem entendre ràpidament el sistema, el funcionament de les xarxes i canals de distribució per entendre una mica què és el que feia que fos l'element principal que feia que fos molt difícil
que malgrat hi hagués una producció suficient, aquesta producció es distribuís d'una manera adequada, no? Tal com ens passa, tal com passa avui en dia globalment. Hem d'entendre que d'una producció agrícola, una part molt important, entre el 10 i el 15% en períodes normals, se n'anava en forma de renda feudal. És a dir, en els segles XIV i XV encara persisteix aquesta, persisteix el delme, per descomptat, un 10% de la producció va a l'Església o a qui tingui arrendat aquell delme. I després hi ha censos, censos fixes, que molta la historiografia insisteix en que aquests censos ja no es cobraven en espècies. El cert és que en el segle XV Sant Pere de les Puelles cobra molts censos en espècies, arriba a cobrir a vegades el 10 o el 15% del seu consum anual en censos fixes en espècies. Aleshores, què passa amb aquestes rendes que es produeixen? Bé, doncs que van en diversos... els seus cobradors, no, que són els senyors feudals, les poden revendre a la localitat on s'han produït, o les poden portar a revendre directament en el centre urbà on es troben, en aquest cas Barcelona. No? Llavors hi ha una part significativa de la producció que queda a mans dels pagesos, i aquests pagesos la poden portar a vendre en el seu propi mercat local, jo aquí he posat Montmeló perquè és un dels que tinc ben estudiats, o la poden portar a vendre, si són de Montmeló, directament al mercat barceloní, d'on arribarà, on la compraran. Els mercaders, diguem-ne, de la ciutat de Barcelona poden accedir també als mercats rurals i adquirir part d'aquesta producció. Però aquest sistema, si tenim en compte que el transport és molt problemàtic, que en el transport es perd a vegades, especialment en el transport per mar a distància, es perden quantitats importants de cereal. Si tenim en compte que en l'emmagatzematge també es pot perdre, és a dir, Bruce Campbell, un historiador anglès, ha estimat que en anys normals el 10% de la producció anglesa es deuria perdre per culpa de les males tècniques d'emmagatzematge. Cada cop que hi ha una mala collita, que pot ser a l'origen d'aquestes crisis, s'activen una sèrie de mecanismes, que aquí els he... s'activen una sèrie de mecanismes. Un d'ells són... Bé, hi ha un capítol, no, que he titulat El pes de la geopolítica, i en què parlo d'aquests mecanismes. Un dels mecanismes que s'activa quan hi ha una mala collita a França, per exemple, que és un dels llocs des d'on Barcelona importa més cereal, el rei imposa prohibicions de treta. Abans, quan parlàvem de la importància de l'estat feudal, no és poca cosa. L'estat feudal té el dret de tancar fronteres i les tanca. No? En el segle XV tenim fins a 6 prohibicions de treta de França, en tenim diverses des de Sicília, i això que Sicília formava part de la mateixa Corona d'Aragó que Catalunya, i malgrat això tenia una independència quan... Després hi ha una altra sèrie de factors que també s'accentuen, no?, quan hi ha una mala collita o quan hi ha una situació de guerra, perquè aquesta també, quan hi ha una situació de tensió, s'accentuen, per exemple, les interrupcions de carregaments, no? Aquí això és una llista de les interrupcions de carregaments que es van denunciar des de Barcelona durant entre l'any 64 i l'any 71, durant la Guerra Civil, és a dir, en el moment en què Catalunya està en guerra contra el rei d'Aragó, el Principat està en guerra, ciutats com Blanes, Palamós, Gelida, etcètera, interrompen carregaments que van cap a Barcelona, amb la qual cosa, doncs, dificulten moltíssim, no, el trànsit d'allò. Bé, veig que m'estic allargant molt. El que on vull anar parant tot això, diguem-ne, és que no tenim arguments per afirmar. És a dir, bueno, això és diverses definicions de la crisi de la crisi alimentària, hauria de dir aquí. Però en acostar-nos a les crisis de subsistència com a crisis alimentàries, podem analitzar-les per separat, diguem-ne, i diguem que laminar les diverses capes, no? Veure que, per exemple, si anem a
a les crisis que es documenten a Barcelona entre el segle XIV i el XVI, crisis com la del 1374 tenen clarament un component climàtic, està documentadíssim, no? És a dir, hi ha una sequera greu a tot l'arc mediterrani i es manifesten llavors hi ha un problema seriós de falta de producció. És possible que la del 1374 fos una crisi en què efectivament no es va produir prou blat per la població que hi havia. Però després hi ha altres crisis, com la de 1474, que segons alguns contemporanis és propera a la fam, que té molt més a veure amb el fet que Barcelona està en una situació de trencament econòmic constant, derivat d'una guerra que s'ha acabat 2 anys abans, la Guerra Civil Catalana. Alhora tenim una situació constant de guerra amb França, la dècada de 1470-80, tenim documentats molt durant aquells anys atacs, és a dir, protestes dels consellers de Barcelona perquè els mateixos bucs, els mateixos vaixells del rei Ferran ataquen embarcacions que van amb blat cap a Barcelona per apropiar-se'n, i això evidentment doncs, què fa? Doncs fa que els mercaders se'n vagin a vendre a una altra banda, no? Bé, no m'allargo més perquè, bé, com he dit, hi ha hagut un malentès aquí amb la qüestió del temps. Però, en qualsevol cas, per concloure una mica, on m'agradaria anar és que en les crisis preindustrials és molt difícil justificar que se'n donessin per excés de població en relació als recursos. És a dir, si entenem els recursos en un sentit molt ampli, entenem també entenem com un recurs la capacitat de repartir, de distribuir bé els béns i de més, aleshores sí, no? És a dir, hi havia massa gent per ser abastida de la manera que havien de ser abastits, però aleshores també podríem dir el mateix d'aquesta situació absurda de què parlàvem a l'Europa contemporània, no? Clar, si fóssim molts menys, sí, segurament podria ser que hi hagués prou menjar per tothom. Però aleshores em sembla molt important remarcar la importància de l'element polític, les faltes de coordinació com un element fonamental de cara a l'esclat de les crisis de subsistència. Després hi ha una altra qüestió, que és efectivament l'element climàtic en una societat que només depèn d'una classe de productes, no? L'impacte de qualsevol canvi en el clima, com sembla que, per exemple, es va començar a donar a finals del segle XV, una freqüència més habitual de les sequeres, doncs sí que pot desencadenar més problemes, no? Que, bé, problemes que esclatin amb més freqüència. Però, en el fons, el que tenim, per mi, és la pinça entre dos... És a dir, la causalitat final de les crisis de subsistència en conjunt és una qüestió d'intersecció entre una conflictivitat política i econòmica constant amb un sistema alimentari molt lligat a un sol recurs. No? La conjunció d'aquests dos elements seria el que ens portaria a l'esclat recurrent de les crisis de subsistència en aquells moments. I bé, disculpeu-la, bé, jo ho deixaria aquí perquè és que si no ja no ens quedarà temps de res. Bé, disculpeu el malentès. Realment se m'havia dit que havia parlat una hora i això ha sigut també una començat una mica més tard, sí. I això ens ha fet perdre una mica més de temps. No sé si teniu alguna pregunta abans de tancar la sessió per a Pol. Algú de vosaltres té algun dubte? Vol fer algun comentari? La crisi que estàs comentant, vull dir que segur que és certa i la teniu molt documentada, no pot estar també lligada amb una quantitat de gent o una classe social que especulés amb el cereal, el magatzemés, que el guardés, a costa precisament de fer pujar el preu o de fer patir la població? Efectivament, sí, sí. Gràcies per fer la pregunta, perquè efectivament... Una de les qüestions, no, quan parlo d'aquesta crítica de com el mercat distorsiona la relació entre la producció i
el consum, no? Doncs sí, evidentment, l'especulació és una cosa que es dona, i si no hi ha especulació, a vegades hi ha la por a l'especulació, que també genera actituds, no? I aleshores, sí, és a dir, hi ha crisi, és a dir, no, difícilment es pot donar com a motiu per l'esclat d'una crisi únicament l'especulació, però sí, és a dir, sens dubte, i a més, clar, com que el cereal és un producte que pot passar d'un any al següent i encara al següent, doncs el risc per l'especulador és petit, en aquest sentit, de perdre el producte. Una vegada en un col·loqui, un professor holandès em va preguntar, però si tenim que Europa té cada any una producció determinada i tu dius que es poden donar crisis alimentàries sense que, tot i que hi hagi prou menjar per tothom en aquell moment. No? Què passa? Què està passant aleshores amb tot aquest menjar que no arriba, amb tot aquest blat que no arriba d'allò? Bé, el que passa doncs, és que potser està ensitjat, no? Potser està guardat, potser passa l'any que ve i potser és el que abans quan comentava que els sistemes d'emmagatzematge eren molt dolents, clar, en una època en què, la paradoxa és que en aquestes situacions, quan creix la por i alhora creix l'ànim de les possibilitats de negoci, què passa? Que la gent guarda. Això des d'una perspectiva macro, què està passant aquí? Que si potser la ràtio normal de pèrdua de collita és d'un 10%, en un any de crisi aquesta ràtio puja, perquè s'emmagatzema més. És a dir, per això, no? Per això he citat aquesta notícia tan recent, perquè en certa manera, bé, jo soc partidari, diguem-ne, de pensar en les societats antigues com societats de gent tan intel·ligent o tan estúpida com nosaltres i, per tant, que caien en errors similars, no? I sí, per tant, gràcies perquè m'ha donat lloc a poder explicar alguna cosa més de les que m'he vingut al tinter. Alguna pregunta més? Ningú té cap dubte més addicional? Pel que vostè comentava, només afegir que el municipi té les seues estratègies també de lluita contra els acaparadors i una de les eines més potents que té és el porxo del Forment, o quan convé, té un espai centralitzat de magatzematge que fa que li facilita el control de la distribució i també la fiscalitat sobre aquesta distribució del cereal, òbviament. No? Vull dir que la ciutat no s'està quieta mai davant dels problemes, quan ha d'actuar, el que passa és que actua amb les capacitats d'una època, la realitat social d'una època que és distinta a la nostra, els valors d'una època que també són diferents als nostres. L'altre és com la ciutat, no? en la manera, les ciutats de tota l'Europa occidental, quan actuen sobre la circulació general de cereal a tot el continent, no? Perquè en conjunt actuen a tot arreu, en el fons també estan contribuint en aquesta... És a dir, hi ha una qüestió que és... per exemple, ara me'n vaig una mica lluny, no? Però quan a França, fins a principis del segle XV-XVI, fins a finals del segle XV, a principis del XVI, ja no és com aquí, que aquí a les ciutats només es menja blat, sinó que allà a les ciutats, bueno, es menja una mica tot. Però hi ha un moment que en París al capdavant es comença a instaurar una cultura del blat també, i a les ciutats només es menja blat, només es menja blat. La paradoxa és que Normandia, no, que és una regió productora de sègol i blat, que proveeix París, entre altres llocs, no s'altera la producció. Llavors, què està passant aquí? Bueno, que els mecanismes de mercat funcionen d'una manera que és la següent, és a dir, s'inverteixen diners, no en fer que el cereal es reparteixi d'una manera, diguem-ne, més o menys horitzontal i que tothom pugui menjar. No, s'inverteix diners. És a dir, a vegades ens pensem, clar, tenim moltes vegades aquesta visió de les societats antigues com societats amb això, no? amb poc complexes, i, per exemple, ens sorprèn de saber que en el segle XV els barcelonins estaven constantment vigilant els ports de Tarragona perquè aquest blat de l'Urgell
s'embarcava als ports de Tarragona, cap a Gènova, cap a altres llocs. Llavors, en anys de crisi, això també passava. Per tant, el que tenim és que es desabasteixen zones per abastir-ne d'altres, però es desabasteixen no en general, sinó d'un tipus determinat de producte. Al mateix temps, per exemple, Barcelona doncs, importa grans quantitats de blat de Sicília. El blat de Sicília és un blat que no és especialment bo, es produeix, té una productivitat molt, molt, molt alta, llavors és molt barat, és a dir, val dues terceres parts que el blat de l'Urgell posat al mercat de Barcelona, és a dir, després de tot el transport. No? Clar, aquesta sèrie de qüestions hi són. Llavors, on volia anar a parar i no he anat gaire, però ja que has tret aquest tema, és a dir, com la ciutat, en intentar controlar el mercat, en el fons, el que està fent també és permetre el creixement d'aquest mercat, és a dir, el creixement que els mercaders està donant diners constantment a mercaders perquè importin, aquests mercaders pagaran a patrons, es faran embarcacions, per tant, sostindrem un sistema. La ciutat sempre defensa que aquest sistema és pel bé de tothom. Ara, curiosament, des del segle XV és bastant reiterat que es facin lleis per impedir que els consellers negociïn amb el blat. Per tant, això des d'una perspectiva, altre cop, des d'una perspectiva macro, el que tenim aquí és una elit mercantil que en col·laboració, i ara em poso una mica marxista jo, que en col·laboració amb les elites extractives feudals aixequen tot un sistema comercial que mai resol el tema de la fam, mai el resol, mai el resoldrà, en 400 anys que funciona no el resol, i el que sí que permet és l'establiment de... Doncs això, no? La consolidació d'aquestes elites mercantils i de tota una sèrie de... En fi, no el resol, però és capaç de mantenir-la des d'uns certs límits, normalment, no? Diguem. Bueno, fins que se li escapa de les mans i li explota de tant en tant. No? Però, som bastant escèptic. Però, bueno, no tenim gaire més temps, ens fan fora, hem de marxar. Així és que els convido al proper dia, d'aquí dues setmanes, que el dia 17, en aquell cas, Lluís Sales Favà parlarà de la mel, la clarea i la cera, el trànsit i el consum dels productes agrícoles a la Barcelona medieval, seguint una mica amb aquesta dinàmica de parlar de temes d'alimentació a la ciutat, doncs en aquest cas anirem a un producte més dolç que no el blat. Val? Si voleu venir, doncs esteu tots convidats. Bona tarda.